Contes clàssics. Cricket, l'endeví. Temps era temps. El rei de Trinitat tenia un anell preciós. L'anell tenia un safir al mig, blau com el mar més blau, envoltat de rubins vermells com el foc. El rei admirava moltíssim el seu anell, més que totes les seves altres joies, i aviat es va convertir en la seva possessió més preuada. Es passava dies sencers observant-lo, embriagant-se amb la seva extraordinària bellesa. Una de les coses bones que tenia això era que el personal del rei sempre sabia on trobar-lo. El sopar és a taula, majestat. La criada li portava menjar. Una miqueta de suc, majestat? I el cuiner treia el cap per assegurar-se que tot fos bo i saborós. Tot és bo i saborós, excel·lència? Tot està bé, gràcies. Però el rei gairebé no apartava mai la mirada de l'anell de safir. I és per això que no s'adonava que els servents també es miraven la joia. Una nit, 3 lladres es van esmunyir a la sala i van anar cap al pedestal. Mentre el majordom vigilava, la criada va aixecar la coberta de vidre i el cuiner va robar l'anell. Els 3 lladres se'n van anar ben de pressa. L'endemà al matí... No! No! El rei estava fora de si davant la visió del pedestal buit. Han robat el meu preciós anell! L'han robat! Qui ha sigut? Qui? El rei va trucar a la policia i va veure amb tristesa que la recerca de l'anell no donava cap fruit. Necessito un endeví que utilitzi els seus poders per trobar el meu anell. Així doncs, va enviar missatgers per tot Trinitat. Endevins seriosos, experts a resoldre robatoris, dirigiu-vos a palau immediatament. Vora al port, un pobre mariner anomenat Cricket buscava sobres per menjar quan va sentir la crida. En Cricket no era cap endeví, no podia veure el futur ni el passat, ni tan sols era gaire bo entenent el present, però tenia un pla. Penso que si em faig passar per un endeví dels bons, em podré treure com a mínim 3 àpats ben generosos. Aquell mateix matí, en Cricket es va presentar davant del rei, que estava molt trist. M'han robat el meu meravellós anell de safirs i rubins. Me'l pots trobar? Ho faré, majestat. Però un bon endeví no pot treballar amb la panxa buida. Així doncs, en Cricket es va trobar ben aviat en una habitació còmoda, tot esperant 3 àpats generosos. El majordom va entrar una mica nerviós. L'esmorzar, senyor. Genial! El primer. El majordom es va quedar bocabadat i va sortir de l'habitació. Creia que el misteriós endeví l'havia reconegut com el primer dels lladres, però, evidentment, en Cricket només havia comptat el seu primer àpat. Unes hores més tard, la criada nerviosíssima va entrar a l'habitació. El dinar, senyor. Esplèndid! Vet aquí el segon. Horroritzada, la criada va deixar la safata i se'n va anar corrents. En Cricket va arrufar les celles. Oh, quina dona tan estranya! I va començar a endrapar. Al vespre, la porta de l'habitació d'en Cricket es va tornar a obrir i el cuiner tremolós va entrar. D'això, el sopar, senyor. Fantàstic! El tercer i últim. Davant els ulls sorpresos d'en Cricket, el cuiner es va posar de genolls a terra. Oh, sisplau, sou un endeví poderós, però tingueu pietat, senyor. Tot i que en Cricket havia comptat els àpats, els lladres es pensaven que els havia comptat a ells, de manera que el jove va poder escoltar la confessió i les súpliques del cuiner demanant clemència. Al final va parlar en Cricket. Digueu-me, hi ha pinyes al jardí del rei? L'endemà van dur en Cricket davant del rei. I doncs, bon endeví, ja t'has omplert prou la panxa. On és l'anell que m'han robat? Majestat, talleu la pinya més grossa que hi hagi al jardí i després busqueu bé entre les fulles d'aquesta pinya. El rei no ho veia gens clar, però va anar cap al jardí amb tots els servents. Un cop allà, el rei va desenvainar l'espasa i d'un sol cop va tallar la pinya més grossa. Va buscar entre les seves fulles i... El meu anell! El meu anell! Has trobat el meu anell! El rei, boig d'alegria, va alçar l'anell cap al sol i va ballar la dansa més alegre de totes. Des d'aquell dia, en Cricket es va convertir en la nineta dels ulls del rei, tot i que les seves dots d'endeví mai més no van tornar a ser tan excepcionals. Necessitarà que li tallen els cabells d'aquí 3 setmanes. Però semblava que tant li feia al rei. I en Cricket es va passar la resta de la seva vida al palau i sempre va gaudir de 3 àpats generosos al dia.